L'Espai Xirgo va presentar el passat cap de setmana l'espectacle anomenat El Setge de Lleida, que es va poder veure dissabte al vespre i diumenge a la tarda al Foment Cultural i Artístic de Molins de Rei. Es tracta d'una representació dramàtica que explica el setge que va viure la ciutat de Lleida al novembre de 1707, a mans de les tropes borbòniques de Felip V. 3 actors donen vida a 3 personatges que van viure de forma diferent el temps del setge. Són el Carles Crespo, el Jaume Jovells i la Núria Miret, que representen a un soldat occità a les ordres de l'exèrcit invasor, un comerciant de sedes de Lleida i a una pagesa. Però més enllà d'oferir una veritable lliçó d'història, l'espectacle combina música i teatre, inspirant-se en una cantata del compositor i violoncel·lista Batistin, que es trobava al servei del duc d'Orleans i que va composar a la cort de Versalles per honorar el triomf del duc sobre els lleidatans l'11 de novembre de 1707. De fet, durant l'obra reprodueix la sonoritat de l'època. Apareix un conjunt barroc representant el bàndol francès, format per la soprano Maria Altadill, l'Ingrid Kunzman, al violoncel, l'Arnau Millà, a la flauta travessera, i el clavicèmbal, la Jordina Millà. El conjunt més tradicional oferia la música que tocaven els catalans de l'època, un grup format per Jordi Cebolla al flabiol i el tamborino, en Jordi Ferrando a la tarota i el Robert Vidal amb el sac de gemecs. L'espectacle ha estat creat pel grup Quartana i la companyia Teatre de Butxaca i impulsat pel Consorci del Turó de la Seu Vella de Lleida.